Escena 16. La invasió d'Europa. Les 4 de la matinada. A coberta, el supervivent està immòbil al costat dels cossos. Helene apareix i arrossega una gran maleta negra de viatge. De cop, un cos es redreça entre els cadàvers. Terroritzada, xiscla i recula abans d'adonar-se que es tracta de Hassan. Què hi fas aquí? Volia tenir una experiència. Veure quin efecte fa estar entre els morts. D'alguna manera, familiaritzant. He dit que funcionant. M'he assegut entre aquests cossos, he tancat els ulls i he tingut un mal son. Potser era un gran son. Cada vegada que miro aquestes cares sento un calfred a l'esquena. Tinc por de reconèixer algú que conec, un germà, un amic, un cosí. També t'he vist el meu somni. Eres lluny de mi. Perdona'm, Hassan. Sé que et faig mal. És que no sé què em passa. Estic fora de mi. No vull veure ni sentir res. Jo vull tornar a casa. Això és tot el que vull, tot el que penso. Tancar-me a casa, enfonsar-me en els meus llençols i no pensar més en tot el que està passant. Però si no passa res. És una nit totalment normal a l'estret. Aquest incident passa cada nit aquí. Diria que ni tan sols és un incident. La tele ens l'ha mostrat 1000 vegades. Confesso que em sento més còmode aquí que no pas a terra.